El Joventut torna a sumar una victòria en el tram final de partit. Els vertinegres superen la lesió de Dimon Malet amb un gran partit de Sergi Vidal i Albert Sàbat. I avui a l'entrevista el president del Joventut, Jordi Villacampa. El Badalona suma els 3 punts en la seva visita a Barcelona. Joan Grassa torna a la titularitat i marca. Els escapolats sumen ja 18 punts. El futsal Iris encaixa la segona derrota consecutiva en Lliga. Els badalonins van anar a remolc des dels primers compassos del maig. Tercera derrota en 5 jornades. Molt bona nit. Comencem una setmana més el programa de l'esport per analitzar tot el que ha passat aquest cap de setmana i tota l'actualitat al voltant de qualsevol esport de la nostra ciutat. Avui comencem amb el Joventut i ho fem amb el president del Club Joventut de Badalona, en Jordi Villacampa. Jordi, molt bona nit. Què tal? Bona nit. Gràcies per ser aquí una vegada més. Xavi, molt bona nit. Molt bona nit, Toni. Ara parlarem de la penya, de com està i tal, però de moment, Jordi, content de com ha començat l'any o no? Esportivament, molt content, sí. Estem contents de les primeres jornades. Hem patit una mica els partits, però ja es tracta d'això. I si guanyes, doncs està molt bé. Llavors portem ara 5 victòries, una derrota, amb la qual per davant nostre només estan ja els grans. Estem parlant d'aquesta última victòria. Recordem que el Joventut va doblegar l'Estudiantes a domicili. Xavi, va ser un partit, diem, poc brillant respecte als altres que havíem vist, però sí on la penya va saber treure el màxim rèdit possible. Sí, a més, sobretot, aquesta penya que dona la confiança de que, tot i que va començar molt malament el FIA Joventut, es va veure com es podia sobreposar, els jugadors amb molta confiança, amb molta experiència i en moments de tensió, que penses que en condicions normals aniria malament, doncs van treure la casta aquesta que és necessària. Aquí veiem la presentació abans de començar el partit, amb els dos presidents i també els dos clubs, en parlarem després, i un inici on la penya va encaixar un parcial de 9-0, amb un domini insultant d'aquests dos jugadors, de Xavi Rey, que debutava amb l'Estudiantes aquesta temporada després de jugar al Tenerife, i de Juancho Hernán Gómez, que amb 29 de valoració es va tornar a exhibir com un dels jugadors amb més potencial per davant. La reacció va arribar sobretot amb les principals armes de la penya, amb el contracop i amb el llançament exterior. Una penya que aquí veiem Brandon Paul robant la pilota. Es van anar reduint les diferències fins a arribar a un moment en què la penya va ser capaç de posar-se per davant. Aquí veiem fins i tot la falta d'entesa entre Drame i Sutton, i Juancho Hernán Gómez, que va fer molt de mal. Però va reaccionar amb Drame també. Es va treure la pressió del damunt i aquí veiem una altra vegada un altre contracop, la penya finalitzant. El 9-0 inicial, que van arribar a ser fins a 11 punts de diferència, es van anar reduint fins al descans, la penya guanyant d'un. A la segona meitat semblava que Salgado posaria les coses molt complicades, però va aparèixer Sergi Vidal i Drame. En moments molt puntuals, aquesta parella van fer 3 accions consecutives en què van anotar. I aquí Brandon Paul, amb l'últim segon de possessió, que donava un màxim avantatge de 10 punts al FIA Joventut. Semblava que el partit estava ja encarrilat, que la pressió havia passat al costat de l'Estudiantes i que, per tant, la penya tenia pràcticament la victòria a la butxaca, però va anar reduint aquest triple de Nacho Martín i un tir lliure posaven a l'Estudiantes un punt a sota, però va perdre l'última acció. La pilota la va arreglar Albert Sàbat, que va anotar. La penya guanyava de 3, per tant, una última acció en què podien forçar la pròrroga, i Javi Salgado, aquí molt ben defensat, que va fallar. La pilota, la victòria que s'anava cap a Badalona. Després d'aquesta petita crònica que hem vist de moment d'aquest partit del Joventut, veiem els altres resultats d'aquesta jornada 6a de la Lliga CB, la victòria del Barcelona davant de l'Obradoiro i del Baskonia davant del Múrcia. El Bilbao Bàsquet, que després de la pròrroga va perdre a casa, evidentment no 104-11, òbviament, sinó que el València va acabar aconseguint la victòria després de 2 pròrrogues al camp del Bilbao, l'Estudiantes, que va caure a casa davant del Joventut, el Real Madrid, que va passar per sobre del Manresa, l'Andorra va doblegar el CAI de Saragossa, atenció, 73-80, victòria en el derbi insular del Tenerife davant del Gran Canària, el Guipúscoa Bàsquet, que va tornar a perdre a casa davant del Fuenlabrada, i el Bàsquet Sevilla, que suma una nova victòria, en aquest cas a casa i davant de l'Unicaja. Aquests resultats deixen aquesta classificació, són líders de moment invictes el Barcelona
i el València, tot i que el València va haver de suar per mantenir aquesta imbatibilitat. 5 victòries de moment per Real Madrid, Baskonia i Fiat Joventut, i 4 pel Gran Canària. L'Obradoiro és el primer equip que de moment sumen aquest balanç de 3-3, juntament amb el Fuenlabrada i l'Unicaja, que ara mateix és 9è a la classificació, empatat amb el Bilbao Bàsquet amb 2 victòries, Múrcia, Andorra, Manresa i Sevilla, i amb un partit guanyat en aquestes 6 jornades, Saragossa, Tenerife i Estudiantes. El QE segueix sent el Guipúscoa Bàsquet. I anem a analitzar ara un parell de detalls del partit. El primer és aquest que ara comentava Xavi, Ousmane Dramé, que va tornar a exhibir la capacitat que té per jugar a la Lliga ACB. Sí, el que està clar és que Salva Maldonado li està donant confiança perquè l'està traient de titular en pràcticament tots els partits. Fins ara, en alguns dels partits que ha disputat, doncs a minut 3 s'han hagut d'anar a la banqueta, com va ser el cas del Manresa, o contra el CAI, que se'n va anar al minut 5. Al principi semblava que passaria el mateix, perquè Juancho Hernán Gómez, aquí estem veient, li va guanyar la partida en moltes accions, però es va posar dins el maig, no es va enfonsar mentalment i aquí veiem interpretant perfectament tant en el contracop, arribant al primer en el balanç defensiu, com sobretot agafant protagonisme, tot i que en algunes accions es va trobar amb el tap, però també multiplicant-se en l'aspecte defensiu. Un Ousmane Dramé que va ser decisiu, sobretot a la segona meitat, quan la penya estava més encallada, en què va saber resoldre accions molt importants. I abans parlaves tant de Dramé com de la feina de perímetre una vegada més, que aquesta vegada ara ho comentarem, sense Dimon Malet i amb un Sergi Vidal excel·lent. Recordem que no hi havia ni Malet ni tampoc a Balde, i això va fer que les rotacions es reduïssin cada vegada més. A la plantilla ja curta de la penya, això va fer que Vidal en molts minuts jugués de base, agafant el relleu a Sabat, i va ser precisament Vidal i Sabat qui van ser els grans artífecs. Però no només van ser aquests, podríem dir que va ser una gran victòria de conjunt, perquè en el perímetre, tant Brandon Paul com Albert Ventura en certs moments van agafar la responsabilitat per fer un molt bon partit. I ara sí, Jordi, volem preguntar ara, havent vist el partit ja, vèiem Dimon Malet lesionat, ara mateix s'està esperant els resultats de les proves, podria ser o no una lesió de llarga durada, això ho sabrem en els propers dies. Jordi, en el cas, veient com està la situació de tantes lesions, en el cas que Malet fos lesió de llarga durada, el club té capacitat per fitxar un substitut? No, no ens plantegem això. Anem a mirar aviam aquestes proves, com han de sortir, si realment té una fractura, que és el que teníem dubtes, o si és com una capsulitis, un cop dintre del turmell, i quan sapiguem els resultats doncs ens plantejarem, ja vindrà la setmana que ve, si vols. Però econòmicament, Jordi, es pot permetre al club fer fitxatges econòmicament ara mateix? Però és una pregunta que no toca ara. El club no està per tirar coets, és que ho sabeu tots, no sé per què m'ho pregunteu així. El club està... En quant a diners està malament. És una pregunta que ja respon ella sola, però abans de respondre-la, que et respondria això segurament, jo crec que és lògic esperar, saber quin és el resultat, valorar-ho i llavors decidir què fem. Molt bé, doncs això ho sabrem els propers dies, segurament quan tinguem ja el diagnòsti de Dimon Malet. El que sí que et volíem preguntar, Jordi, igual com dèiem al principi, és l'equip comença amb 5 victòries i una derrota, un inici de campanya espectacular, diguéssim així, a nivell de resultats. Us esperàveu aquest inici de campanya, un cop estava ja definit l'equip? Bé, si mirem... Si som pràctics, i mirem a veure contra qui hem jugat i què ens ha passat, anem disseccionant partits. El partit que hem perdut ha sigut a camp del València, sense fer un molt bon partit, però vam estar dintre del marcador fins al final, i els altres hem pogut competir tots els partits contra gent de la nostra lliga. Aquesta és la realitat. Ni ara crec que hem de ser molt optimistes ni tirar molts de coets a l'aire, i quan vinguin, perquè vindran, èpoques dolentes, perquè jugarem contra equips potents, perquè el calendari se'ns endurirà, doncs tampoc hem de ser molt negatius, no? I hem d'estar, crec que hem d'estar a l'alçada de dir, escolta, estem contents, hem guanyat aquí, hem de guanyar, alguns patim molt, jo penso que hem sigut capaços de patir molts de partits, de no anar-nos del partit, per exemple, de competir a camps de fora. Bueno, doncs això és fantàstic, és fantàstic. Esperem diumenge que hi hagi molta gent al camp, que vingui molta gent, aquest ja és un altre partit, una altra lliga, podem dir, però que la gent vingui, disfruti, doni suport a aquest equip que tant d'orgull té i tant s'ho mereix. Això sí
seria important. Realment, doncs el que és important és que la gent suma i que la gent està molt il·lusionada amb aquest equip, sobretot en aquesta arrencada de temporada. Nosaltres el que vam fer va ser anar a passejar pel Palau Olímpic a escoltar reaccions del públic. Sí, es nota que s'han anat jugadors molt importants, però crec que els que han quedat antics estan fent una bona labor i es noten els fitxatges nous. Jo crec que està molt bé, està molt compensada la plantilla ara mateix, però bueno, és aviat, però el principi és molt bo. Jo trobo que anem bastant bé. Home, hem d'aspirar al sisè o setè lloc. Vull dir que no podem fer una altra cosa per lo que és el pressupost i tot això. Evidentment que hem perdut jugadors importants, però hem pogut mantenir la base sobretot de la gent de la casa, ja siguin els veterans o els joves, i evidentment estic convençut que això ha ajudat a l'adaptació dels nous i a poder començar la temporada que no hagi estat començar de nou una altra vegada com havia pogut passar anys anteriors. Realment, amb les expectatives que hi havia a l'estiu, no m'esperava que tinguessin aquest bon inici de temporada, la veritat. A la base, sobretot els de casa, estan agafant la responsabilitat i això ajuda també als nous que es puguin anar entrant a poc. A mi, les noves incorporacions a la penya sí que m'estan agradant força, crec que aporten a l'equip i sobretot una mica de maduresa, que també ens falta, imagino que l'aconseguirem al llarg de la temporada. La gent contenta, a més, marcant que la filosofia que s'ha fet aquest estiu és la bona. Tothom deia, la gràcia de tenir una bona base de cada any fa que els nous s'adaptin més ràpidament. És aquest un dels trucs per entendre aquesta bona arrencada? És important mantindre el bloc, o per almenys molta gent que ja ha jugat any passat i que coneix la casa. És molt més difícil ensamblar, no sé, 7 o 8 jugadors nous, que no pas que ja tingui jugadors de l'any passat, els que venen de seguida o tenen més facilitat per integrar-se. També podria donar un exemple d'equips com el Caja Laboral, que són 8 jugadors nous però que també estan a dalt. Per què? Perquè tenen molta qualitat entre ells. El nostre és una mica diferent. I ja està, estic content que la gent estigui contenta. Molt bé, m'agrada que la gent disfruti. I que disfrutin el que deia la propera setmana. Abans, però, Xavi, abans ho deia en Jordi, president del Joventut, en Jordi Villacampa, deia sí, però ha costat molt aconseguir aquestes victòries. Dels últims 3 partits, finals molt ajustats. Sí, a més, seria una miqueta més exigent que el Jordi, perquè les victòries contra el CAI Saragossa, per exemple, considero que és un equip que, per les expectatives i el que es gasta, és de la Lliga de més amunt, no? El que està clar és que guanyar 3 finals ajustats no els guanyes, 1, si no tens confiança, i 2, si no tens els jugadors per poder arribar en aquest final amb igualtat, no? Jo em sembla que en tots els partits hi ha hagut moments que es podia haver deixat anar perfectament, com passarà segurament durant la temporada en algun partit, però en canvi han estat allà i hi ha hagut en cada partit diferents jugadors que han assumit la responsabilitat amb encert. Un dia va ser Malet, un altre dia va ser Brandon Paul i aquesta setmana va ser o Vidal o Sabat. Per tant, jo em sembla que el que es definiria, sobretot en aquest equip, és que és un bloc, no? Deixem ara davant de la part esportiva, aprofitem que tenim aquí el president, en Jordi Villacampa, per preguntar-li diferents temes al voltant de l'actualitat del Joventut. El primer de tot és que a finals d'octubre, Jordi, va sortir aquesta notícia de l'embargament per part d'Hisenda de la Societat Anònima del Joventut. Aquest embargament des del club es va dir, tranquils, és una situació controlada i controlable, va ser el missatge que es va voler donar. Com afecta aquest embargament al dia a dia? Pels que potser no estem tan ficats en aquest tema econòmic, aquest embargament afecta d'alguna manera el dia a dia al Joventut? Bueno, traslladar-lo al terreny personal, no sé si tu o la gent pot conèixer més quan t'han embargat per alguna multa, per exemple, no? Que li diu al banc, escolti, vostè té retingut aquí uns diners, pagui la multa, que li he enviat 4 cartes i no m'ha fet cas, doncs li agafaré de la seva compte corrent. Doncs algo semblant és el tema d'Hisenda. El tema d'Hisenda és una història que quan vam sortir de concurs de creditors, nosaltres sortim amb una deuta d'allà que anem a Barcelona, a l'Etamendi, a parlar amb ells i arribem a un acord perquè la prolonguin amb el temps, per poder-la pagar. L'ASAT, que és el Joventut de l'ASAT, està al corrent de Los Corrientes, de l'IRPF i de l'IVA, està al corrent amb la Seguretat Social, està al corrent amb els jugadors. No, tot això ho dic una mica també per explicar una mica l'escenari. Però Hisenda ens envia, quan fem aquesta reunió, ens accepta aquest acord que fem amb ells, però ells va sortir durant el temps que ells no tenien la potestat per tancar aquest acord, sinó que depenia de Madrid. Perdó.
Vam anar a Madrid, tot això t'ho resumeixo perquè van passar molt de temps, perquè vam enviar cartes a Madrid, no ens van fer cas, vam tornar a insistir, al final vam anar-hi, no ens va rebre la que ens havia de rebre, ens van rebre 3 senyors, ens van explicar tot i ens van fer tornar a Barcelona dient que a Madrid que ells tampoc tenien la potestat i que aquell acord no el podien donar per vàlid. Vam tornar a Barcelona ens va dir, escolta, estem aquí entre dos aigües, no sabem què podem de fer, però hem de tirar per l'executiva, si no hi ha cap acord. L'acord hi era. Tot això passa el temps i el que fan és embargar-nos, podem dir que el que fan és enviar cartes als clients, o sigui, la gent aquella que ens ha de pagar, els sponsors, a les diferents empreses que ens han de pagar, que tenim contracte amb ells, i els diu això, fent el paral·lelisme amb la multa de casa teva. Diu, escolti, senyors, no li paguin al joventut, això paguem-m'ho a mi. Això és una situació de col·lapse total, per part de l'entitat. Aquesta és la realitat. Ara, què hem de fer aquí? Intentar arribar a un acord amb Hisenda. Jo penso que seran raonables en aquest aspecte. I com es garanteix això? Bé, tornem ara a una altra cosa paral·lela, que és el tema de la parcel·la, del súper, que és el que respalda part d'aquest acord. Bueno, aquí ja no... Nosaltres aquí no podem fer res. Això ja ve d'una història que no vull repetir, però ja va 4 anys enrere, que ja fa 2 que s'havia d'haver fet i que la burocràcia que ha passat, i no vull entrar-hi, ha portat que encara avui en dia no estigui realitzat. Aquesta deuta, ara parlàvem d'aquest tema del Mercadona, del centre comercial, d'aquestes parcel·les... El centre comercial, no. És que és molt important. Correcte, d'aquestes parcel·les que té el joventut, d'aquestes negociacions. Això, si es desencallés, es desencallaria també, entenem, el tema de l'embargament? Amb això ja podria anar a dir-li a aquest senyor Hisenda, escolti, ja tinc per pagar la multa a casa meva, sap? Ja deixi d'amargar-me. Ho enteneu, no? Una mica, si no serà més complicat, però és arribar a fer un acord, és un acord singular, que haig de pagar un 20% de la deuta i l'altre refinançar-ho amb temps, haig de portar garanties, tenim les garanties per aportar-les. Seria la garantia ja fent... Això seria una part de la garantia, una altra part de la garantia són uns terrenys, una altra part de la garantia poden ser, per exemple, els drets de televisió de Movistar, avui en dia que en tenim, vull dir que al final Hisenda diria, vale, sé que ho cobraré, que és el que els interessa, i a mi el que m'interessa és pagar i posar... El joventut no és que no vulguem pagar ni que ens facin cap descompte, és que realment puguin cobrar i nosaltres pagar, però clar, si pel camí, entre cometes, ens maten, ni nosaltres podem pagar ni ells podran cobrar. Per tant, és una situació que entenem no interessa a cap dels dos. Jo ho tinc clar. Esperem que sigui així. Altres temes i temes breus que volem parlar també, aclarit aquest tema que potser era el que havia generat més alarma al voltant de la família verd i negra, és la creació d'aquesta Fundació Planter, que es va aprofitar per presentar en el partit de l'Estudiantes. És també una altra eina, com aquestes negociacions que ens parlava el president del Joventut, en Villacampa, amb Hisenda, amb l'Ajuntament, per anar buscant aquestes solucions, aquests recursos. Aquesta fundació que apareix com un reforç per la feina de cantera, de planter, d'aquests dos clubs. Quins objectius treballa aquesta fundació o com els vol treballar? Em parles primer del tema del súper? Després hi ha un tema que és de la fundació, que aquest és un tema de la fundació privada del Capital Europeu de Bàsquet, que és diferent, que també és un recurs que entra directament o pel club o per la SAT, i aquí entren per dues bandes, que també això, en el canvi de govern, han hagut o mals entesos, o responsabilitats que uns no han agafat i els altres tampoc, i tant el BBB, en aquest cas com nosaltres, estem pendents que això ho solucioni per veure com està la situació i que puguem rebre els diners aquests, que també per nosaltres és important, i pel BBB també. Ara parlem de la Fundació d'Estudiantes, em preguntaves, oi? La Fundació Planter. Aviam, per competir a la Lliga necessitem o recursos o diners per poder fitxar jugadors que puguin estar a Lliga CB, i si no els tens, com no els tenim en aquest cas, perquè no vull entrar sempre en el mateix tema, però no tenim equips de futbol, ni caixes d'estalvi, ni diners públics que ens arriben, doncs juguem amb gent de la casa. Tampoc podem fer ja extraordinaris, ben dit, no, extraordinaris no, perquè són molt liants i no, feu bàsquet, molt bé, doncs fem bàsquet. Si fem bàsquet només, i els jugadors que fem se'ns en van, doncs aquí ja no queda res, d'acord? O sigui, és el peix que es mossega la cua, però al final és dir, què podem fer? Llavors, parlant amb Estudiantes, ells tenen les mateixes inquietuds que nosaltres, són un club molt semblant al nostre en quant a filosofia, i vam parlar amb ells, vam arribar a un acord, també tutelats una mica pel Consejo Superior de Deportes, i vam fet una fundació, que aquesta fundació què vol? Com a objecte fundacional és
fer pedrera i fomentar la pedrera. On s'aplicaran aquests diners que entrin dins d'aquesta fundació? Doncs a la fundació o club o base de l'Estudiantes i a la nostra fundació o bàsquet base o club joventut, sense SAT, club joventut d'aquí de Badalona. Aquesta fundació, que és el nucli que hem fet nosaltres, haurem de fer projectes, però també els diners que entrin aquí hem d'anar a buscar empreses, tindran unes facilitats, unes excedències fiscals importants que els hi permetrà de dir, primer, soc l'empresa que patrocino la pedrera d'Espanya i tinc unes excedències fiscals molt importants, o sigui que és molt atractiu. Ara ens hem de posar a treballar per trobar empreses que s'hi aboquin i que entrin dintre d'aquí i que això ens suposi també diners per fomentar el bàsquet base que deu al nostre lloc. I conjuntament farem coses, també. Molt bé, doncs aquesta fundació és la que es va presentar en aquest darrer partit, en aquesta darrera jornada CB, i ràpidament, perquè ja acabem, fem un petit resum del que comentàvem. Hem parlat del tema de l'embargament, d'aquest embargament d'Hisenda, també hem parlat, ara en Jordi ens ha explicat, primer, de l'entrada de diners que podia suposar aquest acord amb Hisenda, la paralització, de l'embargament amb aquest acord d'Hisenda, una altra entrada de diners podia ser el desencallar aquest projecte de les diferents parcel·les que té el joventut a Badalona, una altra aquesta Fundació Planter, que és el que comentàvem, i l'altra ha passat per sobre, no menys important, la Fundació Capital Europea del Bàsquet, una fundació que també permet una entrada directa de diners al joventut i que ara mateix, per raons de processos polítics, està aturada, però... Aturada no, hem de dir que tenen voluntat. Correcte. No? Diríem que està en procés d'engegar. Doncs aquesta és la situació, Xavi, de moment prou clara, no? Bueno, hi ha molts de fronts, no? Hi ha molts de fronts oberts i, per tant, el que s'ha de fer és anar posant fil a l'agulla, anar-ho fent, perquè si no això s'encalla i tothom queda paralitzat, no? I això, evidentment, la vida continua. Molt bé, Xavi, doncs que continuï nosaltres. Per cert, la setmana que ve partidàs. Abans un mes ho hem apuntat, però... Diumenge, 7:15, evidentment, si vols un partit atractiu, al Madrid, el campió d'Europa, amb Rudi Fernández i amb Paco Redondo com a tècnic ajudant de Pablo Lasso. Molt bé, Jordi, moltíssimes gràcies per desgranar una vegada més tot l'escenari del joventut. Ànims, perquè feina n'hi ha. Nosaltres el que fem és fer una petita parada i canviem de tema perquè ens anem a parlar del futbol i del Badalona.